Val de Norte, arriba una ola pa casi s'engarrotarà tot. La bàscula, sí, ja veuràs la bàscula. Si feu una miqueta de vaguaeta, un poc de mar de fondo, no hi ha res. Quedarà ideal. Hi ha un temporal, arriba l'Àvia. L'Àvia Norte, en una que li arriba i això s'engarrota tot. Harina i de roquell i de salada i de tot. Això no, si pot dir no funcionarà. Perquè la pluja de 8 mesos a bàscula. 8 mesos? Sí? 5 mesos? Sí, 8 mesos mos toca l'estiu. I si no, si paralitza l'extracció, la bàscula. Bueno, 8 mesos, clar que le toca l'estiu, a finals d'agost. Però encara que paralitzen l'extracció, que pot ser que es paralitza. Però és que justament la passarel·la va per al costat, o sigui, podràs anar per la passarel·la o pedar-te. És que per allà va una altra passarel·la, ne van dues. Això li ve bé a la gent que va córrer, li ve bé a Catalunya. Sí, jo vaig a vindre tots els dies. Peces, vas a